Ai, la casa dels ossos. Molt ben vist. L'any 1906, Barcelona creix cap a la muntanya. La ciutat viu amb intensitat les tensions socials de l'època i moltes famílies burgeses estableixen la residència en els paratges tranquils de l'avinguda del Tibidabo o de Vallvidrera. A l'Eixample, Gaudí triomfa. Amic Gaudí, me n'alegro dels vostres èxits. Ara teniu clients molt importants, els Batlló, els Milà... Ja no em necessiteu, a mi? I tant que us necessito. Encara us queden diners, oi? Algun en trobaríem. No, i té mèrit, Vos teniu fama de malgastador i ja fa gairebé 30 anys que us faig encàrrecs. No patiu. Confio que aviat recuperaré el que he invertit en la construcció del parc, un cop es venguin les parcel·les. Sense que hi arribi el tramvia? Quantes en teniu de venudes? O entre venudes i aparaulades. No sé, aproximadament unes 2. La vostra i la que ja us he comprat. I la del doctor Trias. Sí, senyor, un gran negoci. Vigileu que ell no fos cas que estigueu perdent el talent per fer diners. No, el talent no, les ganes de fer-ne, potser sí. Ens fem grans, jo ja n'he fet 60 i començo a trobar un plaer per la vida reposada, fora de la ciutat, lluny del soroll, de les manifestacions, de les barricades, de les bombes. Veig que les vostres il·lusions nacionalistes es van apagant. No, esclar que estimo la meva terra. Però cada cop ho faig més a la vostra manera, amb un sentiment íntim i reposat, sense urgències ni protagonismes. I què hi ha de la recuperació de la nostra identitat oblidada i dels ideals que sempre hem compartit? Tot això em fa l'efecte que va per llarg i que ja no ho veuré realitzat. Hauré de consolar-me veient una part, aquesta, el nostre projecte comú, un somni construït en pedra, una ciutat jardí, un paradís terrenal. Viure dins d'una obra d'art. Què més puc voler? S'hi troben fins i tot rovellons. I tant. Per això heu marxat de Palau, perquè els arbres de les Rambles no s'hi fan rovellons. Ara que serem veïns, espero que m'acompanyareu a buscar-me. Pues si jo buscant bolets... No m'estranya que la premsa em faci broma de nosaltres. Ara que si amb la meva arquitectura buscava una notorietat, doncs au, ja la teniu. Ens han convertit a tots dos en uns personatges de revista satírica. Vos us dol, a mi gens. No deixeu ni que us facin fotografies. No us amoïneu tant, home, deixeu que parlin de nosaltres. En última instància, l'èxit i el fracàs s'assemblen més del que ens pensem. I tot sovint un bon fracàs immediat és la millor base per un èxit futur. El més important és continuar treballant, oi? Com tenim l'església de la colònia? Cada dia hi treballo. Mireu. Perdigons? Que hi caceu a Santa Coloma de Cervelló? Que hi caso són idees que tinc penjades d'un fil. Amb cordills i bosses plenes de perdigons, treballo en una maqueta invertida. Segons la quantitat de perdigons, calculo la càrrega. Sou com una criatura. Mai no sé si treballeu seriosament o si tot plegat és un joc. No seria millor fer uns plànols i després fer uns càlculs matemàtics? No, els números maten les línies. Ara estic intentant imaginar la nau superior. Serà una solució mai vista. I al mateix temps, completament elemental. Tan senzilla com aquest arbre. I si funciona, l'aplicaré a la Sagrada Família. Us veig ple d'entusiasme. A mesura que han anat passant els anys, a més dels diners m'heu anat xuclant l'ambició. Teníeu de sobres. O massa. Vos ho vau dir, ho recordeu? Va ser el dia aquell de la festa amb la família reial, el dia que vam inaugurar el palau. Sou massa ambiciós. Massa? I tant que sóc ambiciós. Ho sóc perquè en tinc l'obligació, però sense fums.
Vos ho definiu d'una manera molt intel·ligent. Avui senyor, ahir pastor. L'any 1888, l'Exposició Universal fa que Barcelona visqui un dels moments més eufòrics de la seva història i Eusebi Güell n'és un dels personatges més rellevants. Amb 42 anys, ha ascendit a la direcció de grans empreses. Ha encapçalat una delegació catalanista que ha lliurat a Alfons XII el Memorial de Greuges i, fins i tot, ha publicat en francès i anglès el tractat científic L'immunité par les leucomyines. Tothom té l'obligació de ser ambiciós. Cadascú segons la part que li toca. I jo tinc una responsabilitat immensa perquè he tingut molts privilegis. Fortuna, educació, l'amistat amb els reis, i ara tinc l'obligació de posar tot això al servei del nostre país i del seu renaixement. No ho trobeu apassionant? Amic meu, us veig impacient per fer història. I teniu dret a intentar-ho. La vida us ha posat tot de cara. S'ha convertit en un gran entusiasta, en un optimista descomunal. Sou un home amb sort. No és culpa vostra. No, evident. És vostra. Culpa meva? Jo culpable del vostre entusiasme? Sí. I la prova la teniu davant dels nassos. Són il·lusions o és una realitat? És un edifici. És un palau. És més que pedra, és d'esperit, és geni. Aquí es reuniran els més grans poetes, els músics, els artistes, els científics, els pensadors. Amic Gaudí, aquest palau que heu creat està destinat a ser el bressol d'aquest renaixement que us dic. On aneu? Em podeu deixar aquí, sisplau, tinc feina. Avui no, avui heu d'estar al meu costat durant la festa. No, home, no, el protagonista sou vos. El constructor del decorat no ha de sortir a ser. No, espereu. Haig de parlar-vos de projectes. Projectes? Què hi pot haver de més important? No podeu imaginar res millor? On és la vostra ambició? Durant 10 anys he treballat per vos i he fet de tot. Vos heu estat el millor client, el millor crític, el millor col·laborador, però avui hem acabat el Palau, que és la nostra obra magna, i us estic molt agraït, però ja està fet. No m'agradaria ser sempre l'arquitecte d'en Güell. Molt bé. Ja aneu. Compreneu-me, ara el que necessito són clients normals. Aquest palau és només el començament. Ara jo ja tinc casa, però se n'ha de fer una pels meus obrers. Vull construir una colònia, perquè el factor primari de la indústria és l'home. I no ho dic per principis ètics, no, ho dic per interessos pragmàtics. Penseu-ho bé. Encara us necessito. Hem de continuar el nostre projecte comú. Mai he acabat d'entendre a què us referiu quan parleu d'aquest projecte comú. Sé el mateix que el primer dia que em vau parlar. El dia que ens vam conèixer. Escolteu, jove. Vos i jo hem de parlar d'un projecte comú. Tant que sí. Si no és demanar molt, en quina mena de projecte comú heu tingut l'amabilitat d'incloure'm? L'any 1878, Gaudí té 26 anys. Acaba d'obtenir el títol i intenta sobreviure a Barcelona fent d'ajudant d'altres arquitectes i dissenyant peces ornamentals, com ara fanals o expositors. El senyor Eusebi Güell en té 32. Ja és diputat de les Corts de Madrid i és l'hereu d'una immensa fortuna. Un projecte comú transcendental. Un projecte que és més que arquitectònic, més que artístic. He imaginat una ciutat i un país on han d'unir-se la riquesa amb l'ideal de bellesa. I aquesta obra ha de ser un exemple per tota la humanitat. Pugeu. És un gran ideal, sí, però perdoneu-me, però és que jo sóc home de camp i peco de mentalitat pràctica. Em podeu aclarir què voleu encarregar-me? Quina utilitat concreta ha de tenir i, sobretot, quan esteu disposats a pagar per la broma? No m'enteneu. Pugeu o no? Sí, vos voleu el que vol qualsevol client burgès. Voleu que us faci quedar bé, oi? Però pel que veig, a més de quedar bé davant la família, vos voleu quedar bé davant la història. Entesos. Farem el que podrem. Potser serà millor deixar-ho estar.
La vostra actitud equival a considerar que tot l'art de l'arquitectura es redueix a l'artifici per evitar que la gent es mulli quan plou. Concretem, què m'encarregueu? Un fanal, una prestatgeria, una font pel jardí? En tot això tinc experiència. Sóc un expert en ornamentació. Sigueu ambiciós. Més que ambició, preferiria pensar que tinc talent. I a què serveix el talent sense ambició? No dic pas que sigui el vostre cas. Un geni és algú que quan reconeix que té talent sap tenir també la valentia per fer-lo servir. Valentia. Si no... I vos? Què teniu, vos? Veig que l'ambició no us falta, però teniu alguna cosa més? A vos. Espero que el meu talent sigueu vos. M'han dit que quan vau guanyar el títol d'arquitecte, un membre del tribunal va comentar que no sabia si havien aprovat un geni o un boig. Jo no sé pas què en penseu vos, però a mi m'agradaria molt saber què esteu disposat a ser. Ja ho anirem veient. Veurem si vos i jo som un parell de bojos o de genis. Us agrada investigar els materials amb què treballeu? No em considereu un client. Considereu-me un material. Estudieu el meu projecte com estudieu les qualitats del ferro o de la pedra. D'acord. Comprovarem si sou un bon material. Però us aviso que el primer que cal estudiar és la resistència dels materials. En el vostre cas, caldrà comprovar la resistència de la vostra fortuna. No us preocupeu, don Antoni, i ocupeu-vos de la vostra feina perquè potser s'acabaran abans les vostres idees que no pas els meus diners. M'esteu desafiant? M'heu guanyat, amic. Abandono la competició. Han passat els anys. 36 des de la primera trobada. És el 1914. El comte Güell té 68 anys i ha pres la decisió d'abandonar els negocis. També és un moment trist per Gaudí. En poc temps han mort el seu millor col·laborador, Francesc Berenguer, grans amics com Joan Maragall i l'únic familiar directe que li quedava, la seva neboda Rosa. A més, els problemes econòmics amenacen constantment aturar les obres de la Sagrada Família. No disposo de més diners. Les obres de la colònia hauran de quedar tal com estan ara. Però... si de l'església només hi ha feta la cripta... Falta tot? Ho sento. Ja fa gairebé 2 dècades que treballeu, la família ha dit prou. Què hi té a veure la família? Estem parlant de feina. Deixeu estar, la família. En el meu cas, família i feina és el mateix. Els meus fills s'han fet càrrec dels negocis. No em feu triar entre ells i vos. Necessito acabar l'església de la colònia Güell. Ha de ser l'assaig general per la coberta. Em sap greu, què hi farem? Diu que us ha visitat en Miguel de Unamuno, no? Quin honor. No li va agradar gens. Va dir que era arte borratxo. Carallot. Sí, com aquell altre, en Rossinyol. Quan li vau dir que el temple no estaria acabat en 2 o 3 segles, ell us va contestar allò de... si per llavors encara hi hauria religió. Si us perdo vos, perdo l'únic client que realment ha entès la meva feina. Sou més que un client, sou l'esperit més refinat. I heu estat la meva inspiració. Don Anton, un cop em vau retreure que no volíeu ser considerat només l'arquitecte d'en Güell. Ara, veient la vostra obra, estic segur que seré recordat només com el mecenes d'en Gaudí. No. Hem fet un projecte comú. Sabeu què?
Encara no sé ben bé en què consistia aquell projecte comú. Jo més aviat diria en què consistirà. Pues jo tot just l'hem començat. Altres el continuaran. No treballaré per ningú més. Vos vau ser el primer client i heu estat l'últim. El penúltim. Mireu-lo. Camina amb tot el temple sencer dins del cap. Tres anys més tard, el 1918, va morir Claudi Güell, el fill d'Eusebi. I pocs mesos després va morir ell mateix. Gaudí es va vendre la casa del Parc Güell i va fer donació dels seus béns a les obres de la Sagrada Família. Finalment, al gener de 1926, es va completar el primer dels 4 campanars de la façana del naixement, l'única part del temple que Gaudí creia que podria veure acabada. Fa goig. Fa goig. Al juny del mateix any, mentre passejava sol i pensatiu, Antoni Gaudí va morir després de ser atropellat per un tramvia.